Hernaiz patrocina este informativo. El 37% dels vehicles de Gandia podran tindre problemes per accedir a la zona de baixes emissions. Un soterrament singular en la cova foradada d'Oliva. La nova normativa que es posarà en marxa en tot just un parell de setmanes referent a la necessitat de comptar amb una zona de baixes emissions a partir de 2023 en municipis de més de 50.000 habitants deixa el parc automobilístic de Gandia en una situació compromesa. Tal com apunten les estadístiques, al voltant del 37% del parc mòbil de Gandia té uns índexs d'antiguitat que converteixen a estos vehicles en gairebé peces de museu, pel que fa a mesures encaminades cap a la sostenibilitat i reduir la pol·lució, i ni tan sols disposen de la preceptiva etiqueta de baixes emissions. Recordem que a la comarca, la ciutat ducal és l'única localitat que queda afectada per les exigències de la normativa europea, que recull la llei de canvi climàtic. En comptar en l'actualitat amb unes 76.000 persones empadronades a la ciutat. Amb això parlem de vehicles que no podran circular per aquestes zones de baixes emissions, que pel que fa a Gandia coincideix amb l'àrea per als vianants del centre històric. Així doncs, amb la llei a la mà, estos automòbils tindran prohibit entrar a espais pels quals en l'actualitat encara transiten sense problemes. La delegada de gestió responsable del territori, Alicia Izquierdo, s'ha fet ressò d'aquestes dades que facilita l'Associació del Motor de Gandia, que reflecteixen l'antiguitat del parc mòbil. No obstant això, la nacionalista també ha donat compte de la paradoxa que suposa al mateix temps que Gandia hagi estat, al 2022, la ciutat que més ha millorat en qualitat d'aire de tota Espanya. La flota de cotxes a la ciutat de Gandia, més del 30% en més de 20 anys, i això també és un problema perquè veurem després com anirà limitant-se aquest ús. Aquestes són dades que ens passen directament dels concessionaris de l'Associació del Motor de Gandia, que ells mateixos diuen que Gandia és un municipi dins del País Valencià que té una flota de vehicles molt vella, i per tant el cotxe quan més vell és més contaminant, és a dir, que també seria una altra cosa, però enguany, per exemple, van ser la ciutat que més havia millorat en qualitat d'aire de l'estat espanyol de ciutats de més de 100.000 habitants. Això, per exemple, recordeu que ja l'any passat vam tindre aquesta notícia, a principi d'enguany també, que l'Observatori de la Sostenibilitat havia fet un estudi de les 80 ciutats més poblades de l'estat espanyol i a Gandia havien reduït el 27% el fet de les emissions de CO2 a l'atmosfera. El regidor de Mobilitat i Trànsit de Gandia, Nacho Arnau, ha indicat a Telesafor que l'Ajuntament s'estalviarà molts diners quan s'implante la zona de baixes emissions, gràcies precisament als fons europeus. El socialista ha explicat que Gandia complirà esta normativa en condicions, amb controls a aquest espai delimitat als vehicles més antics, gràcies a càmeres de vigilància en els accessos i altres mesures. Claro que se controla. Sí, per part de la policia. Lo que pasa es que ahora el control con las cámaras, cuando vengan las zonas de bajas emisiones, será mucho mejor. ¿Por qué no se ha trabajado aún en ello? O dice, es que no se ha llevado a cabo. Mire, venimos de una pandemia, Y nosotros ahora, pues gracias a estas ayudas, el Ayuntamiento de Gandia va a ahorrarse muchísimo dinero del bolsillo de los ciudadanos porque van a salir de las ayudas New Generation y vamos a poder implantar las zonas de bajas emisiones en condiciones. El cos del neandertal trobat en 2010 en la cova foradada d'Oliva i que a més es considera de les restes d'un enterrament més antic de la península, s'exhibeix des de dijous passat en el Museu de Prehistòria de València. Aquesta peça destaca el seu bon estat, ja que conserva la meitat superior del cos, una cosa molt poc comú per a les restes de l'època. Això és així perquè el cos va ser depositat amb cura sobre el seu costat dret. Aquest homo neandertal va ser trobat en el seu moment per l'equip de José Aparicio. En aquest moment es va traslladar a Catalunya per al seu estudi i restauració i allí ha estat fins ara, així que podem dir que torna a casa. Gandia se situa com una ciutat pionera quant a programació nadalenca. La plaça Major de Gandia acull el proper 31 de desembre la festa de Cap d'Any i Campanades, a les 11:30 hores, dirigida als més menuts. Així, per a que els més xicotets de cada casa puguen gaudir de la seva pròpia nit de Cap d'Any, l'Ajuntament de Gandia ha programat una festa infantil. Serà el dia 31, a les 11:30 hores, en la plaça Major. Es repartirà material de cotilló per als xiquets i raïm de la sort. En qualsevol cas, per a participar en aquesta activitat, serà necessària la inscripció prèvia en la web municipal gandia.es. Un any més, Telesafor ha previst, dins de la seva programació especial de Nadal, l'emissió de Menuts al Nadal, el programa en el qual participen escolars de diferents centres educatius de Gandia i de la comarca i on canten Nadales.
En esta ocasió, les càmeres de Telesafor tornaran als col·legis per a gravar tota la il·lusió del Nadal reflectit en els més menuts. Encara que ja es donarem detalls sobre l'ordre d'emissió de cadascun dels col·legis, ja els avancem que el primer programa de Menuts al Nadal s'emetrà el mateix dia de la grossa del Nadal, el proper 22 de desembre. L'estrena de cada programa serà a les 14 hores i després repeticions a les 20:30 i a les 23:30 hores. Ja ho va ser el mes d'octubre i el mes de novembre passat ha tornat a batre tots els rècords de temperatura. De fet, no hi ha precedents d'un mes de novembre tan càlid com el de 2022 en la Comunitat Valenciana. La temperatura mitjana ha sigut de 14 graus, 2,4 graus més que la referència climatològica que es calcula en la mitjana del període comprès entre 1981 i el 2010. I la pluja acumulada ha sigut de 67 litres per metre quadrat, també superior al període de referència, en aquest cas en un 18%. Així, l'Agència Estatal de Meteorologia qualifica el mes de novembre d'extremadament càlid i húmid. A la nostra comarca, algunes de les temperatures mitjanes més altes d'aquest mes de novembre les han registrades poblacions com Miramar, amb 18 graus, Oliva, amb 17 graus, o Barx, amb 15 graus. Unes altes temperatures a les quals sembla ens hem d'anar acostumant perquè, com ens comentava el meteoròleg Jordi Pallà, estem davant d'un canvi històric meteorològicament parlant i que afectarà també el nostre ecosistema i a la nostra economia. El cap de setmana de la final del Mundial, on molts argentins van eixir a la plaça del Prado, com si fora la plaça de l'Obelisco de Buenos Aires, per celebrar que són campions del món, també s'ha disputat a més de 6.000 quilòmetres de distància l'última jornada del 2022 per als nostres. El club de futbol Gandia ha tancat l'any amb un empat a 0 gols contra l'il·licità filial de l'Elx, club de futbol de primera divisió, a domicili, encara que mereixia molt més. I acaba l'any setè del grup 6 de tercera ref a només 2 punts del segon classificat. Per la seva banda, el Tavernes de la Valldigna aconseguia una grandíssima victòria fora de casa per 0-3 front al Xàbia i el club esportiu La Font caïa per la mínima contra el Carcaixent en el 4 de Camins. J. Arnaiz ha patrocinat este informatiu.